Gràcies als avenços tecnològics recents, les expectatives al camp de la indústria rauen en la robòtica. És habitual que, en pensar en el paper dels robots en el futur, pensem en les pel·lícules de ciència-ficció. Però la manera en què els robots revolucionaran el nostre món no té res a veure amb això, sinó amb l'ocupació. Es calcula que com a mínim 7 milions de llocs de treball que ara fan persones passaran a mans de sistemes digitals o robòtics. El desenvolupament en les àrees d'intel·ligència artificial, robòtica, nanotecnologia, drons i impressió 3D tindrà un gran impacte a totes les indústries. La tecnologia no només substituirà els humans en les tasques més mecàniques, sinó també en aquelles funcions que ara anomenem feines d'oficina. Podran controlar per si sols sistemes administratius o d'organització. Seran cervells digitals. Però aquesta no és la primera vegada que la tecnologia transforma radicalment el panorama laboral. La humanitat ja ha viscut tres grans canvis d'aquest tipus. Amb la primera revolució industrial, les màquines de vapor van permetre introduir els primers sistemes de producció mecanitzats. Gràcies a aquests sistemes, es va crear la indústria tèxtil i es va desenvolupar la del ferro. La indústria del transport va canviar per complet amb la locomotora. A la segona revolució industrial es van introduir els sistemes electrònics als processos de producció, gràcies als quals va ser possible la producció en sèrie. Va ser llavors quan van aparèixer grans indústries com la química, l'elèctrica i l'automobilística que van disparar la demanda de mà d'obra. La tercera revolució industrial es basa en el desenvolupament de les TIC, amb l'objectiu d'automatitzar tota la producció industrial i fer-la més eficient. Aquesta optimització sí va reduir el nombre d'empleats necessaris en certes fàbriques, que es van veure obligats a millorar les seves habilitats per ocupar llocs de treball més sofisticats. I s'especula que al futur la millora de la tecnologia podria reduir encara més el nombre de llocs de treball disponibles per als humans. És el que es coneix com a quarta revolució industrial i ja s'està produint. Helena Hotel de Nagasaki, al Japó, és el primer hotel que ha substituït els recepcionistes per robots humanoides. Amazon disposa d'un gran magatzem totalment robotitzat, capaç d'assumir 30.000 comandes al dia, una capacitat 4 vegades superior a la dels seus magatzems sense robots. Els economistes adverteixen que aquesta pèrdua de llocs de treball per la irrupció dels robots es compensarà amb la creació de 2 milions de noves feines a les àrees d'informàtica, enginyeria, arquitectura i matemàtiques, o en feines que requereixin facultats estratègiques o creatives. Per tant, el nostre valor diferencial és la nostra capacitat creativa. Estàs d'acord?